la paraula la senyora Marta. Gràcies. Bé, per tornar a centrar una miqueta el tema, en el plenari passat vostès aproven modificar el pressupost per als 1.200.000 euros del romanent de tresoreria, destinar-lo a pagar la construcció de l'edifici del mercat. La llei diu que per a poder destinar el romanent de tresoreria a inversió, és a dir, a construir un edifici, i aquest edifici ha de ser econòmicament sostenible per si mateixa, la qual cosa vol dir que les despeses que suposa o que comporta aquest edifici per a l'Ajuntament en ningú cas seran superiors als ingressos que puga generar. Com que la cosa no quedava clara perquè, efectivament, com ha dit Josep, no s'ajuntava cap expedient, doncs nosaltres, quan es va publicar en el BOP i s'inicia el període d'al·legacions, decidirem presentar aquestes al·legacions que hem presentat perquè no ens quedava clar que vostès tingueren la certesa o la garantia de que aquest edifici anara a ser econòmicament sostenible. Ara el que tenim ací, per a contestar-nos a les nostres al·legacions, és un informe d'intervenció i un informe que signen l'arquitecte municipal i l'enginyer industrial municipal. En aquest informe, en el de l'arquitecte i el de l'enginyer, vaig a llegir literalment, diu informe de possible repercussió de costos en el nou edifici del mercat. En la taula que s'adjunta es reflecteix de manera estimada una possible repercussió de costos de manteniment i amortització. I després diu, cal fer dues consideracions. S'inclou una amortització de l'edifici considerant una vida útil de 30 anys i imputant només la part que correspondria a la superfície útil de les 12 parades del mercat projectades. També indicar que el repartiment es fa suposant que s'ocuparan la totalitat de les parades del mercat. És a dir, aquest informe que se suposa garanteix la sostenibilitat de l'edifici es fa partint d'una premissa. I és la premissa de que les 12 parades del mercat s'omplin. Perquè si no s'omplin les 12 parades del mercat, no anem a ingressar els 296 euros mensuals de cadascuna i, per tant, els costos que anem a tindre d'aquest edifici segurament seran superiors als ingressos. I això és una prova més que demostra que vostès fan les coses al revés. Lo lògic, lo ètic, lo normal haguera sigut fer un plec de condicions, fer una ordenança que regulara el preu d'ocupació de les parades del mercat, anar als venedors i dir-los o publicar-ho en el BOP o en fora per a saber quants venedors estaven disposats a quedar-se una parada. I si ja tenien 12 venedors, si 12 venedors estan disposats a quedar-se una parada, aleshores aquests informes garanteixen la sostenibilitat d'aquest edifici. Però això no és el cas, perquè vostès no han fet un plec de condicions, vostès no s'han dit les condicions als venedors, no saben quants venedors estan interessats en ocupar aquest mercat de manera fidedigna i, per tant, no saben si aquest edifici va a ser o no va a ser econòmicament sostenible. Perquè els informes dels tècnics, i ells mateixos ho reconeixen, se basen en una premissa que no sabem si se complirà o no se complirà. I és la premissa de que per a que aquest edifici siga sostenible s'han d'omplir els 12 llocs de venda. I vostès actualment no tenen la garantia que aquests 12 llocs de venda vagin a ocupar-se en aquestes condicions. Perquè ni han fet un plec ni han aprovat cap ordenança que regule els preus d'ocupar aquests llocs. Gràcies.